nit, assentat just davant de la porta, esperant per poder-te dir: torna aquí, no veus que em faig petit? Tu i només tu, l'únic que em pot fer feliç. Oh, torna a mi, no veus que em fas petit? Tu i només tu, l'única cosa important. Oh, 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 potser jo no seré la millor persona, però saps que no hi ha ningú com jo.